Hola, sóc el Joan Geis i porto 33 anys treballant al grup Caixa d'Enginyers. Actualment sóc gerent de comptes a l'oficina de Torrent de l'Olla, a Barcelona. El meu viatge en el grup Caixa d'Enginyers comença en l'any 1981. Durant 4 anys formo part del Departament de Logística i Recursos Materials. En l'any 1985 passo a formar part de l'àrea comercial a l'única oficina del grup Caixa d'Enginyers a la Via Laietana 39 de Barcelona. En l'any 1991 formo part de l'equip humà escollit per obrir la segona oficina del grup, a Torrent de l'Olla, com a apoderat de la mateixa i realitzant tasca comercial. En l'any 1996 vaig com a director a la 5a oficina del grup Caixa d'Enginyers a la Rambla de Catalunya, fins al 2010. Escolta, com veus, aquest és el meu viatge per al grup Caixa d'Enginyers i vull que tu comparteixis amb mi aquest viatge professional en els propers anys. I saps per què? Ets una persona activa, preparada i amb experiència. I en aquest viatge que farem junts compartiràs amb mi el gen del grup Caixa d'Enginyers. No som un banc ni una caixa, som una cooperativa professional i a data d'avui amb uns ratis de solvència i seguretat com poques ho tenen en el nostre sector financer. I a més, el nostre grup Caixa d'Enginyers segueix creixent i ampliant dintre del seu pla estratègic el nombre d'oficines i departaments, i és aquí on tu tens la teva gran oportunitat. Compartiràs en aquest viatge la formació contínua per desenvolupar la teva carrera professional. Et sentiràs partíceps dels èxits del grup Caixa. I a més, t'identificaràs per ser, com tu ets, de l'orgull de la Fundació Caixa d'Enginyers. Doncs una part dels beneficis del grup van a parar a temes molt sensibles avui en dia. La formació, la cultura, l'ajuda a les universitats, als emprenedors i, a més, a temes socialment responsables. Tema de medi ambient, ajuda humanitària i associacions de caire social i d'ajuda al tercer món. Bé, crec que ho tens molt clar. Vine amb mi i comparteix aquest viatge. T'espero.